Massatge facial. 1. Escalfem la crema amb les nostres mans i prenem contacte amb el client escampant-la per cara, coll i escot. 2. Posem les nostres mans sobre els ulls perquè noti l'escalfor. 3. Lissatge des de la barbeta al coll i escot fins a deltoides i tornant cap a cervicals, pujant i tirant del cap per occipital. 4. Amassament a cervicals i trapezi amb polzes i nudillats. 5. Tornem a fer estirament de cervicals. 6. Treballem amb polzes la zona esternocleidomastoidal. 7. Pugem pel coll fins a la barbeta on farem un lissatge amb la part terna de la mà passant per la mandíbula. 8. Després repetim la maniobra però amb polze i índex per acabar fent rotacions amb polze sobre la barbeta. 9. Lissatge al masseter amb dos mans, primer un costat i després l'altre. 10. Amb índex i cor realitzarem llisatges als llavis. 11. Ens quedem a un costat i treballem les comissures dels llavis amb petites rotacions. 12. Treballem els rictus fent friccions. 13. Treballarem les aletes del nas. 14. Pugem amb tots els dits per l'entrecella, treballant-la i realitzant pressions lentes. 15. Pentinem la cella amb les dues mans a la vegada i fem pressions de pinça en els 3 punts. 16. Realitzarem friccions als auriculars o oculars en forma circular fent pressions sota l'orella. 17. Treballarem amb petits lissatges alterns i ascendents de polzes les potes de gall. 18. Tornarem a treballar auriculars oculars, però ens quedarem fent pressions amb la punta dels dits sobre l'os zigomàtic. 19. Friccions creuades en forma de buit sobre l'auricular ocular amb la part tenar.
20. Lissatge altern, vertical i palmar amb tot el front. A tot el front. 21. Fricció digital sobre el cuir cabellut, començant en zona frontal i acabant en occipital. 22. Frec des de cervicals fins a occipital. 23. Lissatge longitudinal pel front arribant a temples i treballant-los amb el dit corb fent circles. 24. Passarem pels costats i tornarem a repetir els passos 3 i 4 realitzant 3 pressions en deltoides. 25. Prenem últim contacte amb tota la mà per la cara i tapant els ulls ens quedem uns 10 segons. 26. Realitzem afloracions ascendents des de l'esternum fins al front.